El procés de fabricació en un molí paperer. L'elaboració del paper manual era lenta i laboriosa. La matèria primera estava constituïda per draps, cordes, xarxes, veles de vaixells, peces fetes a cànem, cotó, lli, matèria vegetal fibrosa que un drapaire s'havia encarregat de recollir i un traginer havia transportat fins al molí. El drap es triava i classificava a l'espolsador, on era tallat amb l'ajut de les dalles o del marrassà. Una vegada finalitzada aquesta operació, s'introduïa el torn espolsador on, mitjançant un moviment rotatori, s'eliminaven brosses, pols i altres tipus d'impureses. Seguidament, el drap es deixava en remull dins el podridor durant un temps entre 1 i 5 setmanes, a fi de procurar-ne la fermentació que després permet que es pugui triturar. Així, el pas següent era trinxar-lo a les piles amb les masses de fusta, accionades hidràulicament. Hi havia 3 tipus de masses diferents: les de drap, amb claus de tall viu, les de retrenc amb claus plans amb estries i les refinadores sense claus. El procés durava entre 20 i 30 hores. La pasta resultant de la trituració es barrejava amb una gran quantitat d'aigua en un recipient anomenat tina. Aquest era el lloc on l'alabrent i el ponedor, els dos operaris, elaboraven els fulls de paper. L'eina amb què ho feien rep el nom de forma o motlle i es compon d'una tela metàl·lica fixada sobre un marc de fusta que determina la mida del full. La forma acostumava a tenir una filigrana, un dibuix fet amb fil de llautó cosit a la tela metàl·lica, que deixava la marca en cada full de paper. Al posar el full a contrallum es podia veure aquesta empremta, la marca a l'aigua. L'alabrent submergia la forma a la tina. Al treure-la, l'aigua s'escolava a través de la tela metàl·lica i les fibres del que havien estat draps s'entrellaçaven fins a formar un material nou, el paper. En el pas següent, l'alabrent passava la forma al ponedor, qui amb una pressió suau traspassava el full de la forma a un saial o baieta de llana. Aquest procés es repetia fins a obtenir una posta, 250 fulls. La premsa, amb el torn que en multiplicava la força, permetia que 3 o 4 homes traguessin la major part possible d'aigua de la posta. La producció d'un molí amb una tina solia ser de 18 postes diàries, aproximadament 4.500 fulls. Després de ser premsats, els fulls eren llevats, separats als saials, pel llevador i estesos a les cordes que hi havia als miradors amb l'ajut de l'espit, un estri de fusta en forma de T. Seguidament, els fulls havien de passar una primera tria. Llavors, al perol, s'hi feien bullir carnasses d'animals en aigua i els fulls eren encolats en un bany calent amb la gelatina aconseguida.
La finalitat principal d'aquest bany era dotar el paper d'una capa quasi impermeable per poder-hi escriure, evitant així que s'escampi la tinta. La distribució uniforme de la cola s'aconseguia amb una segona premsada després de la qual el paper tornava a ser estès. El mall setinador, accionat mitjançant una roda hidràulica, colpejava el paper i li donava la llisor definitiva. Una vegada setinats els fulls, tan sols restava ja igualar-ne les vores, que sempre quedaven irregulars, amb la ganiveta de fretar i passar la tria definitiva al comptador. Aquestes vores irregulars s'anomenen les barbes del paper, d'aquí ve el nom de paper de barba. El procés finalitzava quan eren comptats i empaquetats en raimes, 500 fulls, i s'hi estampava la caràtula o etiqueta que identificava el paper. Ara ja són a punt pel transport definitiu.